Hola a tots, què tal gent, com esteu? Jo sóc la Mona que potser alguns de vosaltres us sono del canal de YouTube de Harry Potter en català o dels streams que faig a Twitch. I els que no, doncs, hola a tots, encantada de conèixer-ho. Què faig avui aquí? Al Twitter de Mantinc el Català. Molt senzill, vinc a animar-vos a que mantingueu el català a tot arreu i amb tothom. Per què? Molt fàcil. A Catalunya tenim una llengua preciosa i molt única, que és el català. Aquesta llengua ens dona la nostra identitat, la nostra història, la nostra cultura i és un representatiu del que és la nostra terra. Recordeu que estem a Catalunya i que el català és una de les nostres llengües i al final tothom ens acaba entenent. I si no, cap problema, les coses més a poc i ben dites tothom les acaba entenent. Entendre el català no és haver d'entendre el xinès o el japonès, que són idiomes totalment diferents. És un idioma que amb una miqueta de paciència i no gaire esforç tothom el pot acabar entenent. És per això que l'hem de mantenir. La nostra llengua, malauradament, està passant per un moment molt crític. Manquem molt de contingut, tant a internet com a les plataformes, com en general, a tot arreu, i això fa doncs, que la gent no vegi el català com una llengua d'esbarjo, com una llengua d'oci, i això ha de canviar. I només passarà amb l'esforç de tots nosaltres junts. I aquest esforç, evidentment, passa per mantenir el català a tot arreu i amb tothom. També passa doncs, pel fet de consumir contingut en català. Tenim moltes opcions, tenim molts creadors de contingut. Que vosaltres dongueu el vostre suport a tota aquesta gent és molt important i molt rellevant perquè nosaltres podem continuar portant tot aquest contingut a les xarxes i sigui on sigui. Si no volem perdre la nostra identitat, la nostra cultura i la nostra llengua, l'única opció que tenim és mantenir el català a tot arreu i amb tothom.